Tal i com estava previst, des d'ahir migdia hi ha hagut glòria per tothom. Tot l'arxipèlag balear, sense excepció, ha patit els estralls de la borrasca Glòria. El servei d'emergència 112 no s'ha cansat d'advertir dels riscos de circular a l'hora que recordava l'activació de l'alerta vermella i taronja a les illes per fortes precipitacions i per fenòmens costaners extrems. Fins avui migdia, el 112 ha atès més de 220 incidències entre acumulacions d'aigua a les carreteres, despreniment d'elements urbans o caiguda d'arbres. A més, nombrosos torrents, com el de Pina a Montuïri, ara mateix a les imatges, el de Canyamel, el de Sencelles, el de Maria, Sant Llorenç, Alaró i Manacor, s'han desbordat. Fins a les 7 del matí d'avui, Lluc, a Mallorca, ha registrat 218 litres per metre quadrat. Porto Colom fou la segona zona de les illes que enregistrà més pluges, en 174 litres per metre quadrat. A Menorca, els pluviòmetres d'Es Mercadal mostraren 126 litres i aquí a la Lleldana, 98. A Eivissa-Vila registraren 60 litres per metre quadrat i 50 a Sant Antoni de Portmany. Formentera, en canvi, fins a les 7 del matí només havia registrat 41 litres, una xifra minsa en comparació amb altres de la resta d'illes, tot i que gens menys preable. Però en les primeres hores del matí la pluja no ha aturat. La terra, el camp, ja no podien absorbir més. Així, el Llevant i el Pla de Mallorca, i molt concretament Sant Llorenç i els seus voltants, és on s'han disparat totes les alarmes des de primera hora del matí, en què molts terrenys estaven ja anegats. Els serveis d'emergències i els cossos municipals s'han activat i han procedit a tancar el trànsit per determinades vies, precisament per acumulació d'aigua i per evitar riscos innecessaris. Així mateix, altres vies de Sant Joan, Marratxí, Campanet o Alaró també s'han tancat per precaució, per acumulació d'aigua o per despreniments, com és el cas de la carretera Alaró-Orient, on ha caigut una roca de grans dimensions. Muro i Sa Pobla també han registrat pluges intenses durant el matí, tot i que Sant Llorenç, Artà, Llet de Pere i Manacor, on també s'ha desbordat el riu de Porto Cristo i el torrent de Sillot anava ben ple, centraven l'atenció de molts mallorquins, els quals, sense llevar els ulls del cel, recordaven el 9 de novembre del 2018 i la fatal torrentada que afectà la zona. A Son Carrió s'han viscut també moments delicats i és que el torrent tornava a anar ben ple i els accessos al poble també patien acumulació d'aigua. L'illa de Menorca, amb els seus dos ports, el de Mahó i el de Ciutadella, tancats per mort del mal estat de la mar, també ha registrat durant la jornada d'avui l'augment de les pluges, superant els 160 litres per metre quadrat en alguns casos. Pel que fa a l'illa d'Eivissa, fort vent de més de 70 km per hora, pluja i un tall de subministrament elèctric que ha afectat a la zona nord de l'illa. A Formentera s'han registrat incidents per mort de la borrasca Glòria, tot i que no han revestit excessiva gravetat. En quant a la mar, l'illa de Sa Dragonera ha registrat una ona de 14 metres, tot un rècord a l'arxipèlag balear. Però aquesta no ha estat l'única, ja que hi ha hagut altres ones que han superat els 7 metres d'alçada, tal i com ha informat l'Agència Estatal de Meteorologia a Balears. La borrasca Glòria ha bufat amb una força de fins a 100 km per hora en determinats indrets. A les darreres hores del matí d'avui, a la zona de Palma començava a lluir tímidament el sol. Can Pere Antoni i Esportitxol no registraven pluja i fins i tot algú s'atrevia a sortir a passejar. Tot i així, ja pel migdia, tal i com marcava la previsió, el cel s'ha tornat a nuvolar i les pluges han tornat. Cal recordar que les alertes segueixen activades, que és necessari extremar precaucions i evitar circular per zones on hi pugui haver despreniments. No s'han de creuar zones inundades ni torrents, no apropar-se a passeigs marítims, espigons o penya-segats i no deixar de consultar l'estat de les carreteres abans d'emprendre qualsevol desplaçament.